Tot i que el MAC no s'inaugura oficialment fins demà, aquest dimecres ja han estat molts els professionals del sector audiovisual que han passat per l'espai de la Fira Roca Umbert, a Granollers. La jornada ha deixat clar el canvi de format d'un mercat que s'adapta als nous temps i a les noves necessitats econòmiques. Així desapareixen els estands, però apareix aquest espai d'intercanvi. Les empreses del sector, algunes de les quals són presents per primer cop al MAC, aposten per aquesta nova fórmula. Tal com està el mercat audiovisual al nostre país, és importantíssim d'intercanviar idees, de moure'ns en aquest moment que estem passant tots, i l'objectiu primari és donar-nos a conèixer i sobretot compartir coneixements, que és el més primari que hi ha entre tots. Compartir coneixements i que les idees flueixin i, per tant, que els mercats es puguin activar. El principal objectiu nostre és, primer, que la gent ens coneixés, de que som una empresa que està aquí a Barcelona, som catalans i a partir d'aquí estem per donar solucions en el camp d'internet, concretament dins del camp del vídeo i, per tant, per streaming, no? I ja sigui en el contacte en directe entre professionals o a través de conferències i taules de treball, el MAC vol posar en debat aspectes de competitivitat essencials com la formació, la innovació, el finançament, la flexibilitat i la creativitat. A tots ells cal sumar-hi un element que vol reforçar justament aquesta edició del MAC. La confiança en nosaltres mateixos, en la nostra capacitat, en les nostres potencialitats, i per tant també el que esperem és que al final dels dos dies, el premac d'avui i el MAC de demà, aquest espai, aquesta antiga fàbrica tèxtil avui, espai de creació artística, també hagi ajudat a que aquest factor essencial de competitivitat que, insisteixo, no es troba en el mercat, hagi donat un pas endavant. La jornada d'avui donarà pas al MAC oficial de demà.